Hola, com esteu? Això del confinament no està tan malament. Jo m'he muntat aquí un petit set rotllo mexicà, catrines i platja, i a passar els dies. Res, que el que m'agrada del confinament aquests dies és que la música està molt present. I molts cantants arreu del món agafen les seves guitarres, bateries, teclats, percussió, el que sigui, i la seva veu surten als balcons, a les terrasses, al sofà de casa, on sigui, i fan concerts. És una autèntica meravella, perquè al final és com tenir un concert privat per tu sol. Tot i que hi ha molta més gent a través de les xarxes, de la que sigui, però en aquell moment aquell cantant que tu de vegades no pots accedir, penses, està cantant per mi sola i m'ho està dedicant a mi mateixa. Això em va passar el diumenge, que jo estava a casa, com tothom, jo em quedo a casa, aquest hashtag tan meravellós que hem de posar en pràctica tot el dia, i vaig dir, a veure què fan avui. I vaig veure que el Paco en la Luna, el nostre Paquito en la Luna, que estava a València treballant, se li va ocórrer una genial idea de fer un concert a les 7 de la tarda des del balcó. I jo què vaig fer? Connectar-me per Instagram, buscar el Paco i gaudir d'un concertàs d'ell i altra gent dels balcons i altres balcons de molta gent que cantava amb ell, que l'aplaudia i que l'animava. Per això he pensat que avui podíem parlar amb el Paco en la Luna, que està a València. Paco, hola! Hola, què tal? Com estàs? Molt bé, molt bé. Estic aquí a casa, confinat. Escolta, com portes això d'estar tancat entre quatre parets i no poder sortir per res? O per a veure, jo feia temps que no treballava tants, t'ho juro, de veritat. Clar, jo tinc aquesta meva altra feina de guionista, que aquesta no para, o sigui, passi el que passi, és estar al peu del canó. I després, clar, com que vaig sortir l'altre dia a tocar la guitarra, doncs ara no paren de trucar-me, enviant-me missatges, festivals, i, o sigui, que això no para, no para. Com va sorgir aquesta idea de que tu toquessis des del balcó el diumenge a València, Paco? Doncs va ser increïble, perquè vaig sortir a aplaudir quan això dels sanitaris, de els sanitaris, per ser super, superbé i supercontent de fer això, de sortir a saludar. I la veïna del costat, que mai he parlat amb ella, me diu, tu toques, veritat, perquè et sento cada dia. Clar, la pobra s'havien passat tota la banda sonora de la síndrome inversa. Dic, sí, sí, toco. I per què no cantes després a les 7? I un altre veí del davant em coneixia i hi havia un altre veí també que era projector, que tenia un projector que projectava audiovisuals i al final vam fer un concert increïble amb la veïna del costat tocant la guitarra, percussió i el veí del davant projectant coses molt xules, la Marilyn Monroe i tal, coses molt maques davant de casa meva. O sigui, és impressionant. És curiós com en un moment i de forma espontània vau muntar un concert dels balcons, com deies tu, una espècie de mapping de llums, que al final dius, ostres, que xulo, que gràcies a l'ocurrència de la humanitat que de vegades tenim aparcada, passen aquestes coses, no, Paco? Sí, estan passant a més coses. Després de tot això han passat coses molt maques. Per exemple, els veïns em deixen coses a la porta. Em deixen quajada. L'altre dia em vam deixar també pastís, o sigui, mil coses. Estic al·lucinat completament, completament. I m'emociona, Avui he obert la porta i estava allà plorant perquè tinc una nota d'una veïna meva, que deu tenir 11, 12 anys, no ho sé, i posava de mil gràcies per la teva música, soc fan teva, i, no sé, i jo plorant ahir, llegint això i menjant-me allò plorant, no? O sigui que, molt bé, molt bé. Home, jo crec que aquestes coses, no, Paco, que al final ens posen el límit a tots, et desperten la nostra part més humana, com tu dius, no? I tornem una mica allò del trueque, no? Tu m'encantes i com a agraïment jo et porto doncs un postre o el que sigui, no? És una mica això, no? Molt xulo. Clar, és curiós perquè surten els dos extrems, no? Surt també aquesta part de vegades més egoista i moltes vegades està justificada perquè tens por, no saps com actuar i vas al supermercat i agafes un munt de coses i que sigui, no? I veus que hi ha com una acció, però després al mateix temps surten coses com aquesta, no? Gent que et dona el que té i d'una manera desinteressada. Jo emocionat, i jo no m'emociono molt fàcilment, a mi em costa molt, i avui estava plorant, t'ho juro. De fet, per exemple, el cantant Coque Maya ahir va fer un concert també des de casa seva i va fer només versions dels Beatles. Clar, són també coses d'aquelles que igual no fas en directe, però és que el mateix Coque Maya va compartir al seu Instagram que tu havies fet des del teu balcó la versió de No puedo vivir sin ti, no hay manera. I això és guai, no? Un cantantazo com el Maya. Completament. Jo vaig seure a treballar, perquè estic amb això de les pel·lis, no? Fent els guions, i sento que em criden pel balcó. I jo, què passa? I surto i em diuen,
Mira el Coque Malla, l'Instagram del Coque Malla. I el vaig mirar i estava la cançó que jo vaig cantar, l'havia compartit, no? I estava jo cantant al balcó l'Instagram del Coque Malla, que em sembla que encara hi és. No sé si serà encara, potser ja no. Jo no sé tu, Paco, però jo aquests dies, avui he fet ja una classe de Zumba. He parlat, estic parlant amb tu, he ordenat la casa. A la tarda m'he apuntat a una de Bollywood, de dansa de la Índia. A una de contemporani amb Arantxa Sagardoy, que també és de Tarragona. Vull dir que... Arantxa, clar. Qui n'habla per aquí? Qui parla? Sents una veu, tu? O sóc jo? No. Què t'anava a dir? És que hi ha tantes coses a fer que és com una mica estressant. Dius, per favor, però no tinc més temps de fer coses. A més, et veu, Et veu que fas bona cara perquè fas esport a casa cada dia, et cuides, sí, senyor. I mira el que t'has muntat aquí. Ja estic a la porta de la dreta. Aquí un xiringuito mexicano, ja que estic a casa. Però, mireu, que si aixeco una mica, aquesta foto és quan jo vaig ser pobilla del cos del bou i la baixada de peixateria. O sigui, el rotllo en México desapareix, així que voy a bajar. Sí, sí, tal qual. Què dius? A les festes de Sant Roc. Jo estic aquí. Any 1990. Ni coronavirus havia, imagínate. Escolta, Paco, veig que tens la guitarra, no sé si és per abraçar algú o perquè ens pots cantar un trosset d'alguna cosa, no? Em passa totalment, sí, perquè pensa que jo estic sol a casa, eh? Jo no comparteixo casa amb ningú i quan, ja saps, si no tinc res, us agafo la guitarra. Pobreta, la tens allà com tu amor eterno. Sí, mi amor eterno, sí. Molt bé, molt bé. Doncs vinga, va, cantem una... Cantem una miqueta, el que vulguis, un trosset teva, una versió, el que et vingui més de gust. Vale, doncs, vinga. Mira, una que és fàcil de cantar, perquè és així espontània, El helado de limón, la cançó de la peli, Juegos de Familias. Dejé de ser el príncipe encantado de haberte conocido. El día que cambiaste las fresas y el champán por cocido. Y ahora está tan fría nuestra cocina que hasta las gambas llevan gabardina. La espuma no dibuja corazones en el café. Dejé de ser el géminis colado por un sagitario. El día que San Valentín se cayó del calendario. Y ahora solo hago crucigramas con las tres palabras que callas en la cama cuando los lunares de tu espalda cantan no, no, no. Se volvió tu corazón helado y de limón y ahora solo nos rozamos en el ascensor. Se volvió tu corazón helado de limón. Ya no se derrite por mi amor. Y en el mal final, bye, bye, love. Bye, bye, love, goodbye. ¡Oh! Esta es una película, Helado de limón, una de las películas moltes que has fet, Paco. Sí. Va ser la primera pel·lícula en la que vaig treballar, va ser de col·laborador de guió amb Macías i, bueno, tinc molt de carinyo amb aquesta cançó. Va ser la primera meva pel·lícula també com a guionista. Per cert, que ara estàs a València perquè tornes a estar allà treballant, però fa res, una setmana, quan no existia el confinament encara, vas tenir la sort d'omplir, la sort i l'arte que tu tienes, hijo mío, d'omplir el magatzem de Tarragona amb un concert xulíssim. Increïble, i quan és omplir, o sigui, va omplir completament. Ai, que... Hola! Hombre! Hem dit el magatzem Tarragona. Ha sortit Os Cárboles. O sea, has convidat a Los Cárboles també? Jo pensava que eren exclusiva. Bueno, aquí ja, com que havia parlàvem del magatzem i vas tenir diversos convidats, i un dels que es va colar en aquest concert va ser l'Òscar, van dir, venga, va, que se venga a esta reunió d'amigos. Òscar, què tal? Bé, molt content d'estar aquí amb altres. Sí, però per què estàs, perquè tens la finestra baixada. Abre, que entre la luz, eh? No, però és que si no da contraluz aquí, no me ves, no se ve mi cara. És perquè està en calçotell, està en calçotell. Si te passarà com els gremlins, que te mojas i a partir de les 12 hi ha d'unos cárboles chungo. No. Escolta, tu vas participar al concert del Paco del magatzem l'altre dia. Sí, va ser un plaer perquè m'encontré el Paco per casualitat per Tarragona. Y entonces me dice, ¿qué? ¿Cómo fue eso, Paco? ¿Tú que eres guionista? ¿Cómo era? Que lo hiciste muy bien en resumen.
Com, com? Espera, no, no, és Paco, que no, no t'he sentit bé. Com va ser la proposta de tu cap a l'Òscar per tocar el magatzem? Va ser molt... No sé, va ser molt espontània perquè jo ni ho havia pensat ni no volia fer col·laboracions aquell dia. I vaig dir, ei, vols col·laborar al concert? I vaig dir, sí, què fem? No ho sé. I bueno, digo, vale, bueno, adéu. Van fer una foto i van marxar. I després jo pensant a casa, dic, què fem? Perquè, clar, si no hem tocat mai junts ni hem fet res junts. I vaig tenir una cançó que era molt apropiada per ell. De fet, jo penso que la vaig composar pensant en Los Cárboles, que es diu Los cantautores no somos sexis. ¿Vale? Los cantautores no somos sexys. I dic, és perfecta per Los Cárboles, és el cantautor menys sexy que conec, o sigui que... Oscar, això és un piropo un poco zasca, això, eh? Ah, bonito el piropo. Això és positiu, ser poc sexy vol dir que la gent t'estima pel que fas, no? Claro. En el mundo, bueno, escuchar la canción. En el mundo de los cantautores, ser sexy te quita puntos porque los ganas por ahí y entonces, ¿sabes? Malo. Mira, escolta, ¿y vau poder sellar una mica o va haver una part de l'Òscar de me lo saco de la butxaca i no passa res? Com va anar això? Pràcticament se lo saco de la butxaca, sí. Òscar. Lo de los cantautores alguna... sexys, a tu t'agrada el Pedro Guerra, no? No, o a mí no me gustan los feos, lo normal. No, digo a la Silvia. Ah. A mí Pedro Guerra una vez me trató muy ya, mal. No quiero recordar ese... Ya estoy confinada y me vienen los malos augurios y sentimientos. No, pero encara, no has perdonado en cara, Silvia. Pedro Guerra. No es que perdone, simplemente lo he olvidado. O sigui, és com, no vaig ir més a aquest concert. Òscar Boles, saps què passa? Que una vegada el Pedro Guerra va venir a tocar a Tarragona, al Camp de Mar, ¿vale? I quan va acabar el concert, jo vaig anar a la plaça de la Font, al candil d'antes, que el portava el Carles, i jo estava tomando algo, i a la pizzeria del costat sopava Pedro Guerra, i jo, toda elegante, i toda fina, i toda mona, i toda discreta, me levanté quan acabó de cenar, y le vaig anar a dir, ay, Pedro, me ha encantado tu concierto. Y me mira y me dice, ¿y? Oh, ¿sabes qué? Por eso le va... Pero fui con toda mi delicadeza del mundo, ¿eh? Y digo, pues nada, oye. ¿Sabes que solamente por eso té una estrofa dedicada a la canción? Que digo, qué feo que es Pedro Guerra, casi tan feo como Amaral. Me gustaría verlo ligar sin guitarra en el tótem de Dalt. Bueno, escolta'm una cosa, perquè Los Cárboles avui també canta des de casa seva, aquesta nit, dimarts, avui, a partir de les 10, Òscar. Sí, avui a les 10 en mi Instagram. I nada, que tinc moltes ganes que entre la gent ahí. Cantaré mitja horeta, és el festival Canciones a Domicilio. Y sí. Después el dijous a la una también cantaré en el Aisladamente, ¿no? Sí. Aisladamente, ¿no? El dijous a la una de la tarda o a la una de la matinada? A la una de la tarda. Hora del vermut. Està guai, perquè avui és hora de sopar. Pizza, tal, i Óscar Boles. I el dijous a la una, con el vermutito i les braves, Óscar Boles. I tu, Paco, sí. També participes a l'Aislamente, no? A l'Aislamente també, sí. Demà, o sigui, dimecres. Demà és, dimecres, a la sí. Una, també a la mateixa hora, igual, vermut. Concert vale. Vermut. A l'Aislamente. Una cosa, a los dos, nunca habéis tenido tantos bolos como ahora, ¿eh? Impressionant. I nunca habían cobrat tan poc, també. La gira que estáis haciendo de sofás y salones, varios, ¿eh? Sí, Oscar, ho dic amb molta alegria, lo de no cobrar. En aquests dies està bé no cobrar, sinó ser solidari i ho estic arreglant. Està bé, però també estaria bé per acabar tot això repercutirà en algo, no? Perquè si no... Escolta, bueno, Òscar. Ja veurem. Òscar, tu també vius amb la guitarra o amb algú a casa teva? Pregunto, si se puede saber. Va, sal de l'armari, Òscar. Ara visc amb... Conchenó, ¿con qué vives? Con colegas. Vale. De momento no tenemos relaciones sexuales. Esto del coronavirus aprieta, ¿eh? Pues aviso que ya están diciendo que eso acabará el 15 de abril, así que va para largo, ¿eh, el tema? Hala, yo tengo un concert el 17 de abril. Encara no sé si es para o no. El 17, bueno, encara falta. Sí, encara falta, pero tal com va tot. Escolta, Òscar.
El Paco ens ha cantat una miqueta de helado de limón. Tu què? Vas a ser menos o què? Mira, yo tengo una manía que hice una canción que digo extraterrestres y sí. Entonces habla de que los extraterrestres nos invaden y que hay un cambio en la humanidad y nos volvemos buenos. Os canto un trocillo, ¿vale? Venga, va. Vamos. Se oye bien, ¿eh? ¿Se sent bé? Se sent perfecte. Mira, estàs espera, que me pongo cómodo. Yo también, va. Se quieren comer a la gente, ¿vale? Se quieren comer a la gente, pero antes son muy demócratas y hacen una votación, una encuesta para que la gente diga a quién se tienen que comer de la raza humana, ¿vale? Vale. Y cuando leen los resultados les da mucho asco lo humano y ¡ah! Les da mucho asco. Dice, ¿qué raza? Todos ahí señalándose entre ellos. Y entonces luego cogen y dicen, hostia, los bebés son guay. ¿Vale? Y dicen, los bebés no son una mierda pisa en un palo como los humanos adultos y tal. Y se van a comer los bebés. Y esta es la parte donde entra el extraterrestre capitán de toda la galaxia. Es un bebé. Muy bien, ¿eh? Neonatos ha llegado. Un general del ejército alienaco con sus garras coge a un niño que comió un biberón. Al abrir la boca tiene sus dientes le enseñó. Pero el niño ante ese monstruo sideral le ha ofrecido su bibito para que pueda mamar. Y el alien bebe del bibe y lo mira con ternura, deja al niño con cuidado arropándolo en su cuna. Esta leche es la leche, gracias por el vivero, le dijo el extraterrestre y el niño un beso le dio. Y vuelven a su cohete para volver a su galaxia, pero antes de pirarse abdujeron 100.000 vacas y esas vacas para tan lejos viven en otros planetas y los aliens van contentos, amorrados a su metal. Alimentan a marcianos y después mueren de viejas. Cuando hace falta la acción, ellos vuelven a la Tierra y abducen unas terneras y de paso cuentan que van a dar unos mimitos a la planta de bebé, curan los extraterrestres que algún día irá tan mal que nos volveremos buenos como un bebé de hospital. Si no tienes esperanza, no te tires por un puente. Ponte un buen disfraz de vaca, tal vez sea tu tan inocente. Vengan pronto a buscarnos a que nuestra mala leche. Somos vacas, aquí estamos, amigos extraterrestres. Los extraterrestres nos atacan, los extraterrestres nos atacan. ¡Come que ahí se hace igual ese que yo soy una mamá! Madre mía, una cançó molt adequada per aquestes èpoques de coronavirus, eh? Molt bé. Que bo. Molt bé. Que gran. Molt bé. Doncs jo només vull la gent que, jo de veritat, estic gaudint moltíssim dels concerts des de casa. Estic veient, ahir per exemple tocava la Sílvia Pérez Cruz, que va estar gairebé una hora. És que és un luxe veure a la Pérez Cruz sentada a un sofà sense arreglar i amb una guitarra, o avui los Cárboles, o l'altre dia el Paco des del balcó, i així molta gent que està fent molta música i és molt d'agrair, fa molta companyia. Òscar, nos vemos por las pantallas de momento i pels concerts del món tarde. I a tu, Paco, igual, eh? Gràcies. Vale, uy, un besito. Chocar la mano a todos. Venga, Paquita. Gràcies. Això es desacaba, música en directe i vinga, passar tots com puguem més i millor aquest confinament. Petons! Adeu! Adeu!